ple extraordinari urgent perquè hem de contractar una pòlissa de crèdit i només hi ha un únic punt d'ordre del dia, que és l'aprovació de la contractació. Bé, explicaré una mica. Nosaltres vam fer el ple el dia 5 de setembre, perdona, sí, de votar l'urgència, jo volia explicar tot aquí. Votar l'urgència, explico per què és urgent, perquè al final nosaltres una mica el ple del 5 de setembre ja pot comptar per poder fer la contractació de la pòlissa, però l'entitat adjudicatària necessita que hi hagi un acord de ple explícit, que us explicaré, per això la urgència de convocar el ple urgent d'avui. Passem a la votació de la urgència. Vots a favor? Sí. I ara passem a explicar l'únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de la concertació de l'operació de crèdit. Vam fer el ple el dia 5 de setembre, vam fer la licitació de la pòlissa de crèdit, es van presentar 5 entitats, el Banc Sabadell, la Banc Santander, CaixaBank, Cajamar i Caixa d'Enginyers. Doncs van presentar la seva oferta i l'oferta més favorable per l'Ajuntament era l'oferta de CaixaBank, que era un any de data de formalització de contracte, un tipus d'interès al 0,06% anual i el tipus d'interès sobre el saldo disposat de l'Euribor només 0,8%. I el que ens demana la Caixa és que fem constar el procés de cancel·lació anticipada del contracte d'aquesta operació amb càrrec als fons rebuts del programa de regeneració i projecte demogràfic del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència i notificar aquesta resolució a l'empresa adjudicatària. El que fem aquí és demanar una pòlissa de crèdit per poder pagar les factures del 5000 i esperant que ens arribi la bestreta que ja vam sol·licitar el mes d'abril del 5000 per poder liquidar el més possible aquesta pòlissa de crèdit. El que passa que ara les factures estan per pagar i no podem fer esperar a les empreses perquè no ens acaben d'arribar els diners per a tota aquesta subvenció. Res més, no hi ha una cosa més a explicar, no sé si hi ha algun dubte o pregunta. Només saber si això és per pagar factures del tema de la biomassa i alguna cosa més o només és pel tema de la biomassa? És pel tema del DU 5000. El DU 5000 comporta la de la biomassa, l'adquisició de 2 vehicles, les plaques solars que van al Col·legi del Vallès i la reforma de les finestres i de l'adequació tèrmica del Casa Mauri, que són els teulats. És per pagar qualsevol d'aquestes 4 factures, d'aquestes 4 obres, però principalment hi ha l'adquisició, les factures dels vehicles, que ja estan comprats, que ja van arribar al mes de juliol, i les factures, les certificacions de la caldera de biomassa, que són les que han arribat més, que ja estan certificades i ja fa més d'un mes i mig que s'estan esperant per pagar-les. Doncs passaríem a votació. Vots a favor? Doncs merci. Gràcies per l'assistència tan ràpida a la convocatòria i gràcies als que ens han mirat i fins a la propera. Merci.